Hola, em dic Helena i he estat nominada per fer el Ice Challenge. A la primera pregunta em demanen el meu nom, que ja l'he dit, però bueno. La meva edat, tinc 17 anys, estic estudiant segon de batxillerat científic. Per què t'interessa l'ecologia? Doncs m'interessa l'ecologia perquè els efectes del canvi climàtic ens afecten a tothom, però crec que sobretot als joves, perquè som al final els qui viurem aquesta situació, i no només nosaltres, sinó també els nostres descendents. Llavors, tot i que tothom s'ha d'implicar, doncs crec que nosaltres som els que hem d'estar més conscients d'aquesta situació. Raó per la qual vaig entrar a l'AIS. Doncs vaig entrar perquè em permet dur a terme activitats de pes en aquest tema, organitzar events que jo sola doncs, no podria fer-ho. Grup de treball. Jo em trobo en el grup de treball de consum i mobilitat sostenible, i des del meu grup doncs, estem organitzant entre tots diverses activitats. I des d'aquí faig una crida a tothom que vulgui fer l'Ice Challenge perquè doncs, mola molt.